mi jo penso que aquesta iniciativa el que s'ha de fer és ampliar-ho i el que s'ha de fer és consolidar-ho i després anar-ho repetint any rere any. És que jo penso que és una iniciativa molt important perquè posa en valor els nostres literats i a vegades els dona, a vegades els recorda, a vegades els dona a conèixer i els potencia. De fet, jo, tinguent en compte que enguany és l'any Espriu, l'any de la Joana Raspall, si jo hagués de quedar amb alguna frase que resumiria l'essència del Dia de la Memòria, crec que s'haurien de fer servir les paraules d'en Salvador Espriu, que ell deia, hem vingut per què? Per salvar-vos els mots i per retornar-nos el nom de cada cosa. O sigui, què faria el Dia de la Memòria? El Dia de la Memòria faria això, el que diu en Salvador Espriu. I el fet de que en aquesta activitat o en aquesta iniciativa sigui una cosa que tothom s'hi pugui veure en un moment determinat, identificat, i que tothom des del seu àmbit hi pugui participar, jo crec que això és el més positiu. O sigui, converteixen aquests escriptors de renom dins la literatura catalana com en Carné, en Maragall, en Segarra, i els posen al servei de tota la població. Llavors, hi pot participar les escoles, hi pot participar els adults, hi pot participar la gent gran. Jo de veritat que felicito molt a les persones que han tingut aquesta iniciativa i els encoratjo sobretot a que s'hi doni una continuació, perquè a vegades es fan coses que són molt interessants i molt bones, però què passa? Que es fan una sola vegada i perquè es consolidin necessitem que es vagi fent. I passar la responsabilitat a cadascun de nosaltres i a cadascun dels nostres pobles, doncs crec que és el millor. De fet, ja té sentit que el Ripollès s'impliqui perquè hem de tenir present que el Ripollès és el bressol de Catalunya. Doncs si aquí ho vinculem una mica amb el naixement de Catalunya i amb els orígens, és important doncs, aquesta participació. Jo crec que Sant Joan es continuaran fent les mateixes activitats que es van fer l'any passat i van participar alumnes de l'Institut Escola, que ells en aquesta ocasió el que van fer van ser llegir algunes de les poesies que s'havia proposat en el Dia de la Memòria i llavors la lectura d'aquestes poesies anava acompanyat amb alguns alumnes que toquen algun instrument determinat com podria ser el violí o alguns instruments. I per altra part també va intervenir la coral Jaume Nonó de la gent grans que també van cantar unes cançons i llavors en van cantar els segadors conjuntament. La idea d'aquest any seria que s'impliquessin més entitats del poble amb la qual cosa anéssim fent créixer aquesta iniciativa. Val a dir que, tot i que activament no hi va participar massa gent, sí que a les 7 de la tarda i el diumenge doncs, s'hi va apropar molta gent del poble. Una mica seria aquest l'objectiu. Nosaltres tenim moltes entitats, som molt actives i crec que, tinguent en compte aquests poemes tan bonics que s'han seleccionat i d'autors tan bons, tothom en algun moment s'hi pot veure identificat i des del seu àmbit mirar de quina manera s'hi podria participar. O sigui, bueno, nosaltres en principi, doncs, mossèn Esteve, com tots vostès saben, doncs, és un gran escriptor i a Sant Joan havia fet moltíssimes coses. I nosaltres, l'emblema que vostès han posat aquí per sempre, és una placa que també tenim al claustre del monestir. I, de fet, quan es fa l'ofrena floral el dia de la Diada Nacional, doncs, quan es fa l'ofrena floral, doncs, també la fem en memòria de mossèn Esteve i aquesta placa. Felicitar la iniciativa i, sobretot, encoratjar-los a que continuïn i que llavors encoratjar els vilatans de cada municipi a que hi participin activament des de les seves possibilitats, si més no anant a escoltar les campanes.